Pues ara, gràcies. Doncs continuarem amb la segona taula rodona, titulada Maternitats privades de llibertat. La Maria Carmen Navarro Villanueva ens presentarà els resultats de la investigació L'exercici de la maternitat en el sistema penitenciari català. La Maria Carmen és doctora en dret, professora titular de la Universitat Autònoma de Barcelona. Imparteix en aquesta universitat les assignatures de dret processal penal i de dret penitenciari des de fa molts anys. Col·labora amb d'altres universitats com a professora de màster i postgraus. És autora de diverses monografies i de nombrosos articles a revistes científiques. Va dedicar la seva tesi doctoral a l'execució de la pena de presó i des de fa més de 25 anys col·labora com a voluntària a la presó de dones de Batràs. Continuarem amb la Sheila Santana Cuerva, que és diplomada en Educació Social i Treball Social. És la coordinadora tècnica de la unitat dependent de mares, Àgora, i és l'educadora social referent de totes les dones i nens i nenes que viuen a la unitat i també quan són alta d'aquesta i els acompanyen al procés de reinserció a la comunitat. La unitat dependent és un dels projectes de Llar de Pau, que alhora és un servei de les filles de la caritat adreçat a dones i famílies. Acompanya la Sheila, l'Àngela, que és usuària de la unitat. I per acabar tenim el Xavier Aranda Nicolàs, que és mestre i pedagog. Fa més de 30 anys que treballa als centres penitenciaris. Docent, formador de formadors, professor associat a la Universitat de Barcelona, director docent a l'Escola de la Model i actualment subdirector de tractament al Centre Penitenciari de Dones de Barcelona. Ha participat en diferents publicacions i ponències en relació amb el seu àmbit de treball. Comencem amb la Mari Carmen, sisplau. Sí, bon dia i gràcies. M'estava posant el cronòmetre, que no vull passar-me ni un segon. Doncs bé, tot i que només disposo de 20 minuts, sí que voldria, ni que sigui esgarrapant minuts de la presentació, dedicar unes paraules d'agraïment a diferents entitats i persones, perquè sense elles aquesta recerca no hauria estat possible. En primer terme, el meu agraïment ha d'anar adreçat a l'Observatori Català de la Justícia en Violència Masclista i al Centre d'Estudis Jurídics, no només per la confiança dipositada en nosaltres, sinó també per les facilitats per a poder dur a terme aquesta investigació. En segon lloc, voldria agrair la implicació de les més de 200 dones que van participar tot donant resposta al qüestionari, tant donant resposta al qüestionari com després en entrevistes personals i grups de discussió. El qüestionari, del qual, com va explicar l'Anna, en vàrem recollir 208, no era fàcil de respondre. Era un qüestionari molt llarg, era un qüestionari que a més els hi suposava remoure molts aspectes del passat, del delicte, de l'estada a la presó, de les dificultats amb les que es trobaran en el futur. I finalment, però no menys important, voldria donar les gràcies als i les professionals de tots els centres penitenciaris que acullen dones. Perquè ens han facilitat sempre la feina, ens han acompanyat, ens han permès entrevistar-los, han participat en grups de discussió i, en definitiva, han estat molt generosos. Aquests professionals, i estic, bueno, tinc la sort, a més, d'estar a la taula amb el Xavi i la Sheila, dos grans professionals que es van implicar moltíssim en la recerca. Bueno, jo crec que els professionals que tenim bueno, són la prova evident de que es fa el que es pot i més. O sigui, a vegades es fa l'impossible a les nostres presons perquè l'estada a la presó d'una dona sigui el menys traumàtic possible. Doncs bé, entrant ja en matèria. Quins eren els objectius de la recerca? Doncs bé, hi havia un objectiu principal que era el de conèixer les necessitats relatives a la maternitat de les dones que compleixen una condemna penal a Catalunya, així com també la de l'altra cara, no? La dels fills i les filles, no? Per veure si s'adequa el nostre sistema d'execució penal amb l'exercici de la maternitat i, en el seu cas, doncs, està en condicions de proposar millores per facilitar i compatibilitzar aquest exercici. Doncs bé, i per què era necessari analitzar la maternitat amb la relació entre maternitat i sistema penitenciari? Doncs crec que era, que continua sent fonamental per tres raons. La primera, perquè la maternitat està
omnipresent a les presons de dones, perquè la majoria, no, són mares. En el nostre cas, més del 70% de les dones privades de llibertat tenen fills i filles. I a més, hi ha una altra dada, i és que aquestes dones que estan privades de llibertat tenen molts més fills i filles que les dones que estan en llibertat. D'acord a la nostra recerca, les dones empresonades a Catalunya tenen 2,43 fills de mitjana. I, a més, la majoria d'aquests fills vivien amb elles abans de l'empresonament. Doncs bé, aquestes primeres dades, no, del nombre elevat de dones, del nombre elevat de fills i filles que tenen, em porta a la segona raó per la qual considero que és fonamental estudiar el tema de la maternitat. I és que l'empresonament comporta, un daltabaix de les relacions materno-filials, que a més genera moltíssim patiment i moltíssima angoixa. Tinc dues cites molt, molt breus, però per parlar, no? Vull dir, per agafar, no, les veus de les dones, però que jo crec que descriuen molt bé aquest dolor i aquesta frustració, no, que és inherent a l'empresonament femení. Doncs bé, una dona, quan li vam preguntar què supuso per a ti l'ingreso en prisió, va ser contundent i va dir: un desorden familiar. Diu, básicamente, porque el niño nunca se había separado de mí hasta entonces. El niño tenía solo 5 años. I la segona cita que volia recollir és el testimoni d'una mare en un grup de discussió que es queixava, no, perquè no pot tenir tant contacte com voldria amb els seus fills. I deia: eso es maltrato, tanto para el menor como para la madre, y eso causa angustia. Por ejemplo, lo quieres llamar por la mañana porque tiene un examen y decirle: tranquilízate, estoy contigo, felicidades o lo que sea. Deia, diu, aunque yo esté presa, quiero saber cómo es la educación, si mi hijo tiene bullying o no tiene bullying, cómo lo lleva, sus inquietudes. Aunque quiera hablar conmigo todos los días, tengo que esperar a la otra semana. I acabava dient: nos quitan de ser madres. Doncs bé, la tercera raó de per què és important estudiar el tema de la maternitat, doncs precisament és l'altra cara, no? Són aquests fills i aquestes filles que no han comès cap delicte, això és segur, no? I dels que, a més, no sabem la xifra exacta. No, és cert que aquest desconeixement de quants són aquests fills i aquestes filles és universal, o almenys a Europa, no, vull dir, estan tots els països igual, eh? Tot i que la ONG Children of Prisoners Europe ha fet una estimació per països dels nens que poden estar afectats per l'empresonament tant de la mare com del pare, i malauradament, d'acord amb aquesta estimació, tant Catalunya com l'Estat espanyol ocupen els primers llocs del rànquing, perquè han fet l'estimació considerant que cada pare o cada mare té 1,3 fills. I ja dic, d'acord a la nostra recerca, la mitjana és de 2,43 fills. Per tant, la xifra de nens i nenes afectats per l'empresonament és elevada. A més, la doctrina, també els autors han estudiat, està molt estudiat, quins són els efectes que l'empresonament, tant del pare com de la mare, provoca en els fills. Clar, tots els efectes són normalment perniciosos. Sí que és veritat que difereixen segons sigui l'empresonat el pare o la mare, depenent també de si vivien o no vivien amb la mare o el pare, però vaja, jo crec que en qualsevol cas, insisteixo, no han comès cap delicte, no? Tenen els mateixos drets que la resta d'infants que no tenen els seus pares a la presó, i per això crec que cal cuidar i enfortir, mentre dura l'empresonament, els vincles entre mares i fills i filles. També una funcionària a Ponent explicava també amb una anècdota que deia que la va descol·locar i que la va commoure profundament, el patiment dels fills, no? I és que en una videoconferència una mare estrangera li va dir: ponte, ponte,
per conèixer a la... Bueno, volia que conegués a la filla. I aleshores la nena li va dir: ¿Por qué no dejas ir a mi mamá? Diu, porque yo la necesito mucho y tú ahí en prisión tienes ya muchas. No? Vull dir que, clar, també és aquesta... Vull dir que no cal oblidar que darrere d'aquestes dones que tenim i que estem treballant amb elles, pot, hi ha molt, no? Hi ha també molt, molt patiment. Doncs bé, els altres objectius de la recerca, aquí els teniu, bueno, doncs era conèixer una mica el perfil, no?, sociològic, penal, penitenciari, també quina és la situació de les dones embarassades a la presó, com es viu la maternitat des del medi obert o des de les unitats dependents, quines són les dificultats que tenen, que són moltes, no?, també les mares immigrants, i sobretot, no?, si cal mantenir el vincle, com ho fem i com funcionen, com estan funcionant els contactes, no?, a les nostres presons. Doncs bé, vam estructurar la recerca amb una sèrie, després d'analitzar, de fer una anàlisi de la normativa, tant nostra, no?, tant la interna com la internacional, vam dissenyar un marc teòric, pues, bàsicament per estudiar, no?, què comporta la maternitat en l'execució penal, quins són els efectes, no?, en els infants de l'empresonament, com tractar, perquè clar, hi ha un interès superior sempre del menor. Els menors tenen, és un principi general, no?, que no cal oblidar, i com fem compatible aquest interès superior dels menors amb el disseny d'alternatives per les mares. Bueno, com mantenir el vincle, quines són les dificultats amb les que es trobaran, tenim molts resultats, vam fer unes conclusions i unes propostes. Bueno, com ja sabia que era impossible, i és impossible, explicar ni els resultats, ni les conclusions, ni les propostes, ni res, de res, bueno, jo em quedo més tranquil·la perquè, primera, que teniu el meu e-mail, vull dir, qualsevol dubte, podem discutir-lo. Després hi ha un torn de paraules. La recerca està penjada. Per tant, em centro només en alguns punts, no? Pel que fa al perfil sociològic, només dir-vos, bueno, és que com veieu són molts, no? Són moltes les conclusions. M'aturo només un segon en un, que és l'envelliment de la població empresonada respecte a d'altres recerques, no? D'acord als nostres resultats, el 46, bueno, l'edat mitjana de les mares, parlo, és de 42,6 anys de mitjana, però el 46% de la nostra mostra, de més de 200 dones, es troba en la franja que podríem dir d'edat reproductiva, és a dir, entre els 18 i els 40 anys, 46%, però és que el 54% tenen més de 40 anys. Fa 8 anys que també vaig fer una recerca semblant sobre maternitat, les mares que tenien de 18 a 40 anys eren el 58%. Però és que si ens remuntem a l'estudi de Jiménez Salinas, que és del 2006, les dones entre 18 i 40 anys eren el 86%. Per tant, la població cada cop és més gran. I a més, també, això també era molt evident, perquè en el qüestionari hi havia una pregunta oberta en la qual les dones podien dir què és el que més desitjaven quan estiguessin en llibertat definitiva. I moltes feien esment als nets i netes, no? Bueno, pues, que mis nietos me quieran mucho, estar con mi marido y ver a mis hijos y nietos. Per tant, jo crec que aquest progressiu i gradual envelliment de la població s'ha pues, de tenir en compte en una futura política penitenciària. En quant al perfil processal, penal i penitenciari de les mares, també m'aturo només en un aspecte, i és... en el fet que tenim moltes mares, un 40% de mares amb penes de més de 5 anys de presó. Això vol dir, això fa pràcticament impossible, amb les lleis actuals, que es pugui acordar una mesura alternativa, una mesura diferent a l'empresonament. Per tant, per això moltes de les nostres propostes van en aquesta línia, clar, però
ja no depenen ni de l'administració, vull dir, depenen de la bona voluntat del poder legislatiu, perquè mentre no, el poder legislatiu no canviï les coses, doncs l'únic que podem fer és millorar els contactes, que mantinguin el vincle, treballar el tercer grau des del primer dia que ingressen, perquè sí que el tercer grau doncs, és una millor manera de complir la condemna, però un 40% són moltes mares, amb penes molt elevades. I ja pel que fa a qüestions estrictament ja més relacionades amb la maternitat, vàrem preguntar amb qui es troben aquests nens i nenes, no? Amb qui és la persona que s'encarrega de cuidar-los i com és la relació que tenen aquestes mares amb aquesta persona que queda a càrrec dels menors, perquè la figura d'aquest cuidador, no? Del que es queda amb els nens i nenes mentre la mare està a la presó, té un paper molt rellevant en la posterior reinserció de la dona, perquè si pot dificultar-la o pot ajudar-la molt. Pot dificultar-la perquè ens hem trobat dones, i segur que els professionals que esteu aquí també en coneixeu, de, bueno, pues que com els nens estan con el padre i el padre no me los trae, pues no los veo i no me los quiere traer. Clar, això fa que el vincle pues, s'acabi trencant, no? Quan una mare porta un any, dos anys, com ens ha explicat, sense poder veure els seus fills, perquè que seria una forma clara de maltracte, no? Però, bueno, clar, això dificulta, i a l'inrevés, si la persona que els té a càrrec, no? Que s'ocupa, bueno, pues fa que es mantingui el contacte, després la posterior reunificació, quan la dona estigui en llibertat, serà molt més fàcil. Clar, aleshores, què ens va sobtar d'aquests resultats? Bueno, ens va sobtar que el 35% no respon. No respon a la pregunta de com és la teva relació amb la persona que està a càrrec. Sí que de les que responen, la immensa majoria diu que la relació és bona, però clar, és que tenim un 35% que pel que sigui no va contestar. I un 16%, un 12% diu que és regular i un 4% diu que és dolenta. Bueno, conclusions, bueno, conclusions molt ràpid. Jo crec que els objectius es van aconseguir, però es van aconseguir, insisteixo, gràcies a totes les persones a les que he fet esment al principi, perquè sense elles no hauria estat possible aconseguir tots els objectius, tant l'específic com després el general. Bueno, la maternitat es viu amb angoixa, es viu amb preocupació, però s'intenta minimitzar al màxim els efectes adversos que pugui tenir l'empresonament, doncs amb les progressions a tercer grau, amb les seccions obertes, amb les comunicacions i visites, però són insuficients aquestes mesures. Calen reformes legislatives. El perfil sociològic, penal i penitenciari, que jo crec que també hem aconseguit perfilar, doncs ha de servir per replantejar l'actual política tant criminal com penitenciària i per implementar mesures que siguin més afins a l'interès superior dels menors, no? Més friendly, no? Com es diu ara, amb els drets dels infants. I sí que ja hem detectat alguna mancança perquè va ser tancar la recerca i dir, ostres, no sabem res de les mares que puguin estar en primer grau, que seran molt poques, però bueno, també hagués estat bé, no? Veure com vivien la maternitat. Les propostes van en tres, són propostes de tres categories diferents. Una és de l'eje ferenda, és a dir, que necessiten reformes legislatives i, per tant, no depenen de l'administració. Unes altres que sí que pensem que pot implementar l'administració ja. I després és que també és cert que s'estan fent moltes coses a centres penitenciaris, a Brians, s'estan fent moltes coses que potser no es fan a Tarragona i bueno, pues vam fer un repàs de totes aquestes iniciatives que es fan a Catalunya, que es fan a la resta de l'Estat i que es fan a Europa, sobretot. Bueno,
propostes de canvis legislatius, bueno, quasi totes, no?, enfocades a això, bueno, a que partint de que hi han càrregues familiars, bueno, pues els jutges, no?, puguin ser flexibles en les presons preventives, en les suspensions, en les llibertats condicionals. Jo crec que potser una de les propostes seria la creació d'una unitat de pares, perquè també ho diu, clar, d'acord a la nostra legislació no seria possible, però les regles penitenciàries sí que parlen de l'estat de la presó amb el progenitor o progenitora empresonat. Per tant, pensem que també això podria fer en el futur, no?, aflorar paternitats responsables i així també acabem, no?, amb la càrrega sempre de les mares cuidadores. Propostes a implementar per l'administració. Bueno, jo crec que l'administració, tinc un minut, però ha de ser conscient de que, bueno, ha de ser conscient, no, d'acord a les regles que també de Bangkok que esmentava a l'inici de les jornades la directora, bueno, aquestes regles ens diuen que quan una dona ingressa a la presó se li ha de preguntar si té fills, com es diuen, quines edats, on estan, qui els cuida. Bueno, això s'hauria d'articular. Reforçar i acompanyar a les mares, fer més activitats, instaurar la figura de l'agent familiar, no? Igual que tenim una figura referent de gènere, bueno, pues, també pot ser un familiar. Per últim, algunes de les iniciatives ja posades en marxa i que serien fàcilment exportables, no? El grup de gestió d'educació i responsabilitat parental de Brians, que ha funcionat perfectament, que té resultats molt, molt positius i, bueno, pues això ja està inventat. Bueno, només cal que també es faci als altres centres, no? Els espais grocs de les presons italianes, bueno, que són, que això també ja s'intenta fer, no? I les companyes que s'estan dedicant a l'arquitectura, no?, en altres recerques, ja també faran, no?, les presons pues una mica més agradables, no? Editar cartells o llibrets senzills perquè explicant abans al nen que, o la nena, que és una presó, que no arribis, trobi, no?, o per desfer també la por, no?, inicial que poden tenir, que els professors, això es fa a Escòcia, no?, els professors visiten també les presons per saber què estan vivint, no?, aquells nens a casa. Bueno, jo, segons el meu cronòmetre, he estat 20 minuts i 25 segons i em disculpo. Bueno, moltes gràcies. Gràcies, Carmen. Donem pas a la Sheila i a l'Àngela. Bon dia. I primer de tot, donar les gràcies també per estar aquí, per pensar en la unitat dependent de Mares Àgora i poder transmetre el que fem i des d'on ho fem. Com ha dit abans la Gemma, la unitat dependent de Mares Àgora és un projecte que forma part de Llar de Pau. Llar de Pau és un servei de les Filles de la Caritat adreçat a dones i famílies. Les Filles de la Caritat des de fa molts anys treballen en l'àmbit penitenciari i donant suport social i acompanyament efectiu a les dones i homes i infants privats de llibertat, i han comprovat que amb aquest suport social i amb aquest acompanyament es millora la possibilitat d'inserció i es redueix el percentatge de reincidència. I justament avui a la Model, aquesta tarda, el Departament de Justícia de la Generalitat de Barcelona organitza un acte d'homenatge a Sor Genoveva Massip, que va ser una Filla de la Caritat pionera a Barcelona en l'acompanyament de persones privades de llibertat. La unitat dependent Àgora té com a finalitat afavorir la inserció social normalitzada i crítica de les internes que viuen la privació de llibertat a través d'un acompanyament i una atenció integral, individualitzada, que permeti seguir aquest procés de reinserció d'una forma adequada, amb un acompanyament educatiu, amb un tracte proper i càlid, amb un ambient familiar. És un espai més quotidià que apropa a les mares i a les dones a una realitat que els aproparà a la futura situació de llibertat, no?
pensem que era important fer menció a l'article 165 del règim penitenciari, no? Que destaca que les unitats dependents han de ser unitats arquitectònicament ubicades fora del recinte dels centres penitenciaris, preferentment en habitatges ordinaris, que les apropi al territori, no? Com hem estat parlant anteriorment, i que les apropi més a la realitat que han de viure. Les dones destinatàries de la unitat dependent de mares són dones soles o amb fills a càrrec, classificades en tercer grau de tractament. Són dones que han de presentar una autonomia suficient tant a nivell de relació com a nivell de cura i de criança dels seus fills. Elles han de ser capaços de conviure en aquest ambient més reduït i més familiar, i tenint com a principal objectiu fomentar al màxim la seva autonomia en aquesta fase avançada de procés vers la reinserció sociolaboral. Com a punt important per nosaltres és que la unitat permet que les mares puguin estar acompanyades pels seus fills mentre estan complint la seva condemna. I un punt clau és que la unitat dona continuïtat als nens majors de 3 anys. Actualment a la unitat tenim una noia de 13 anys que viu allà amb la seva mare i que estem acompanyant. I que la realitat ens ha dit que els hem d'acollir-les perquè hi ha aquesta necessitat, no? L'objectiu general, com he dit, és oferir una llar on les dones soles o amb fills puguin ser-hi durant la setmana i el cap de setmana en un ambient segur, estable, de confiança i que faciliti el treball i l'acompanyament educatiu. La nostra unitat està oberta les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana, i amb això hem comprovat que donem resposta a les necessitats reals de les dones amb fills a càrrec i dones que no tenen un lloc de residència, que no tenen on anar, que arriba el cap de setmana, que arriben els permisos i no tenen un lloc on estar, i la unitat és un lloc que està obert, que un nen es posa malalt i s'ha d'anar a recollir a l'escola, doncs venen a casa perquè han de tenir un lloc i un espai, no? I amb això estem dient que donem resposta a les necessitats reals i al benestar de les dones i els nens. Com a objectius específics, el primer és cobrir les necessitats bàsiques, que això estem dient, cobrir l'allotjament, cobrir l'alimentació, però en aquesta alimentació és treballar els bons hàbits alimentaris, acompanyant a les dones a comprar, a fer la llista de la compra, a preparar un àpat, a reprendre les petites coses del quotidià, no? Perquè a vegades diem que a la unitat es fan coses petites, però a la vegada molt importants, no? També la higiene, les necessitats del menor, no? Si necessiten el material escolar, està pendent de les necessitats bàsiques del dia a dia, de vetllar per les ajudes econòmiques que reben, no? I també les que tenen ingressos, doncs una organització econòmica, acompanyar-les en això i en un estalvi, no? Per la futura situació de llibertat. Com a segon punt important com a objectiu tenim el suport emocional, afectiu i socioeducatiu. Jo crec que en aquest punt vull destacar l'acompanyament en la relació materno-filial i en la criança dels menors. Estem en moments tan importants com els primers dies de vida d'aquests infants que arriben a la unitat, en els moments d'acompanyar el bany, de conciliar la son, d'acompanyar a la mare a fer les papilles, coses, com us he dit, molt petites, però que requereixen d'un acompanyament molt proper i molt real. Un acompanyament al pediatre, incorporació a l'escola Bressol, està en moments de crisi dels nens que es posen a plorar, que estan i que necessiten, no?, del suport del professional perquè aquesta mare pugui donar calma i pau. Moments tan importants i tan especial com hem estat present en el moment de donar llum, en un part, hem estat presents en avortaments, en acompanyar les dones en aquests processos molt delicats. I també acompanyem adolescents, com us he dit, no? Amb tot el que això comporta en una convivència, no? A marcar uns límits, unes rutines, unes responsabilitats, a que baixin el to de la música quan està molt alt, a que la dutxa no s'allargui mitja hora, aquest dia a dia, no? El tercer punt és la convivència a nivell inter i exter. Jo diria que intentem crear un clima de convivència agradable. Jo dic que la nostra unitat
ha de ser un espai molt especial perquè tenim menors. Hem de cuidar el to de veu, hem de cuidar la manera en què parlem a l'altre, la manera com expressem les coses. I això també ho transmetem als professionals i ho fem que les dones a la unitat hi hagi un clima agradable perquè afavoreix tant a elles com als nens. I després, sense oblidar-nos de connectar-les als recursos del barri, a les xarxes d'atenció normalitzades. L'altre punt seria l'orientar les dones a recursos externs, no? que puguin accedir, doncs això, al pediatre, al CAP, als instituts, a les escoles, a estar vinculades al territori i que els nens estiguin també amb elles. L'assistència a cursos de formació, a començar a fer recerca laboral, tot això amb l'acompanyament de la secció oberta dels professionals. Jo participo de la Junta de Tractament tots els dimecres i allà elaborem conjuntament els PITs i la unitat té la responsabilitat de que la dona compleixi aquest programa individual de tractament. Per últim, crec que també és molt important garantir espais adequats. Jo penso que tan important és l'acompanyament educatiu com que les dones tinguin un espai digne, digne que ofereixi estabilitat i doni qualitat. La unitat és un espai que està preparat amb els bressols, amb les trones, amb els carritos, amb tot el que un nen i una mare necessita pel seu dia a dia. Un espai agradable, un espai familiar, que això cala per dintre i sana per dintre i demostra que els processos són de més qualitat, no? I ara una mica, no? Perquè la Gemma ens donava l'encàrrec de transmetre, jo diria reptes, jo també diria sentiments, diria dificultats, diria neguits d'aquestes dones, no? I diria aquest doble esforç. Aquest doble esforç de que a la unitat han de complir la seva condemna correctament, han de demostrar que poden sortir endavant, però que també han de demostrar que són unes bones mares i que poden tirar endavant amb els seus fills. I a la unitat, a vegades, a mi me tienen este miedo, que jo digo, miedo no. Jo aquí no estic per dir-vos si sou bones mares ho sou. Estic per acompanyar aquesta criança, aquesta soledat en la criança, perquè si la criança és dura, més dura és quan s'està complint una condemna. Aquest repte de feina i criança, no? Que són dones que han de treballar, que han de compaginar una feina, que han de tenir uns horaris de jornada reduïda perquè qui anirà a recollir els nens a l'escola, no? I penso que és de gran valor. També penso la manca de xarxa social i familiar real. No, moltes d'elles no tenen un nucli familiar segur i estable que pugui donar suport als seus fills i són elles qui han de tirar endavant amb el suport dels professionals. Com he dit abans, la unitat de mares afavoreix un espai d'intimitat real tenint un número reduït de places. No és el mateix conviure amb 6 dones que amb 12. No és el mateix conviure amb 5 infants que amb 15. Penso que això afavoreix, no? Aquest espai normalitzador, aquesta privacitat, dona peu a poder, com jo dic, no? Volver a coger les riendes de vostra vida i portar un dia a dia normalitzat. Al final és llevar-se, preparar-se per anar a treballar, per deixar els nens a l'escola, després venir, fer el dinar, no? És tornar a estar connectades i ubicades amb la vida, amb el dia a dia, no? I lligat a això, no? Treballar al màxim l'autonomia. L'autonomia en aquest panorama complex que tenim d'allotjament a Espanya, a Barcelona, amb aquests lloguers que són impagables i que tant costa, no? I també des de la unitat s'acompanya, no? En la realitat de la sortida. Com diu la paraula, no? Realitat. Per nosaltres és molt important l'afectivitat. Com he dit anteriorment, el primer punt, l'acompanyament afectiu. Creiem en què hem de celebrar els aniversaris, els petits detalls, en què fem dinars conjunts, en què celebrem el Nadal.
que les dones participen en la decoració de la casa, en què formen part de la casa, que és el seu hogar, el temps que estan allà, i que la reinserció al final no només passa per tenir una feina i un sostre, que per suposat això és essencial i sense això les dones no tiren endavant, però també la reinserció passa per experimentar, per tenir experiències positives, i crec que a la unitat podem oferir això, experiències positives, afecte i un canvi interior de guanyar seguretat en si mateixes. Jo sempre els dic, no, quan arriben, que a la unitat no farem grans coses, però que si surten amb més seguretat en elles mateixes per poder tirar endavant, que amb això ja hem guanyat i ja hem fet algú molt, molt important, no? I això és el que fem cada dia. I ara vull donar pas a l'Àngela, que estic molt contenta de que m'acompanyi. L'Àngela és una dona i és una mare que acompanyo des de fa un any gairebé, i que el camí no ha estat fàcil, però ha estat molt positiu. I així que vull que l'escolteu. Endavant, Àngela. Hola, yo me llamo Ángela, tengo dos hijos, uno de un año y medio y otra de tres y medio. Llegué embarazada de 36 semanas a Barras. Mi hija iba a cumplir 2 años, di a luz a las 2 semanas. Cuando llegó mi tercer grado, pues se adelantó porque mi hija iba a cumplir los 3 años y no podía estar dentro de prisión. No tenía nadie, no podía estar con nadie en prisión porque la máxima edad, pues, son los 3 años. Me ofrecieron la oportunidad de ir a la unidad el 27 de octubre en el artículo 165. Y bueno, la verdad es que me aportó socializar mucho con el exterior hasta el punto de llegar a cocinar, a llevar a mis hijos a la guardería, a trabajar, a tener un poco más de intimidad y, la verdad, mayor bienestar para mis hijos. A ver, la verdad es que es un lugar con pocas plazas, pues favorece mucho la convivencia. Perdón, es que estoy un poco nerviosa. Pues la estabilidad emocional de mis hijos y ha sido beneficiada por esa casa, porque aparte del acompañamiento profesional, yo a día de hoy, por ejemplo, he renunciado a mi libertad condicional para poder seguir teniendo el acompañamiento y un lugar seguro y estable para mis hijos. También valoro muchísimo que esta casa está disponible las 24 horas, los 365 días del año, lo que lo hace un hogar, y mis hijos le llaman casa. Moltes gràcies a les dues i especialment pel teu testimoni, Àngela. Continuarem amb el Xavi. Bon dia a tothom. Que difícil continuar ara després d'aquests emotius, parlar en primera persona, que és quan ens arriba més, no? Jo primer de tot volia donar les gràcies per poder estar aquí avui. És un gran luxe, estic encantadíssim de poder compartir amb tots vosaltres aquestes recerques tan importants, tan necessàries, i sobretot estic molt encantat de compartir taula amb aquestes professionals, la Carmen Navarro, que porta molts anys molt implicada no només en recerca, sinó amb el nostre centre com a voluntariat. Ja li deia abans aquí al vestíbul que l'hem trobat molt a faltar a l'estiu, o sigui que a veure si torna ja. Sempre deixa alguna cosa quan ve,
Jo intento escapar-me per parlar una estona amb ella, ja ho sap, perquè sempre amb les internes, quan marxen, sempre estan una estona després que, bueno, comentant la jugada, i això significa que alguna cosa els ha arribat. Amb la Sheila, que voleu que us digui? Pues la Sheila és la companya del dia a dia, de quan la truca s'està, pues, sobretot destacar la sensibilitat, no fa falta que us ho digui, perquè ja l'heu vist parlant, no? Aquesta sensibilitat que té amb les mares, amb la unitat i amb totes les dones que estan allà. I a l'Àngela, pues, perquè fa temps també que des que va entrar al Departament de Mares, pues, l'hem seguit de prop i la continuem seguint des de... L'anem preguntant a la Sheila, no? Per com van els seus fills, com va l'Àngela. Per tant, en els altibaixos que ha tingut, com els altibaixos de qualsevol de nosaltres a la nostra vida, pues, és important que hi hagi una Sheila o més gent al voltant. Bueno, passaré a aprofitar els meus pocs minuts. La veritat és que aquestes alçades de la jornada ja... Hi ha moltes coses dites, per tant, potser sí que em repeteixo amb algunes, però el que sí que volia fer és passar totes aquestes idees amb el tamís de la meva experiència, mirar al Departament de Mare, sobretot des de la visió del dia a dia amb elles. Llavors, estructuraré molt ràpidament en tres parts la meva presentació. Una primera part, on poso l'accent en cinc aspectes claus que jo crec que hem de tenir en compte. Ai, perdoneu, mentrestant, veureu un vídeo que il·lustra una mica el departament, no només els espais, habitacions, espais comuns, sinó també una mica les activitats que fan les mares amb els nens. Mares, anava dient que primer rescato cinc idees claus que jo crec que algunes ja han sortit al llarg del matí, però jo crec que condicionen per entendre la maternitat en dones privades de llibertat. Després, molt breument, parlo del departament, sobretot focalitzant molt subjectivament en quins aspectes crec jo que són claus pel funcionament del departament. I, per últim, acabar amb algunes reflexions bueno, que des de l'administració i des de l'organització els centres penitenciaris, doncs jo crec que han de mirar cap a on s'han d'encaminar des de les polítiques fins a l'organització del dia a dia. Bé, quins cinc punts previs m'agradaria posar sobre la taula perquè crec que ens pot ajudar a entendre també el Departament de Mares. El primer és que, com ja hem dit abans, tres de cada quatre mares, dones privades de llibertat són mares. I com també comentava al final la Carmen, moltes d'elles han més d'un nen. El segon punt és que l'entrada de la dona a presó sempre comporta un gran impacte amb la resta de famílies que queden fora, que queden a casa, sobretot quan al nucli familiar hi ha altres nens, sobretot menors d'edat. Tercer punt, hi ha moltes investigacions que apunten cap a una correlació important entre maternitat i desistiment delictiu, no oblidem. El quart punt, que també ha sortit amb algunes normatives i les regles de Van Gogh que comentàvem abans, és el dret del nen a viure amb la mare i, per tant, la necessitat i l'obligació de vetllar totes les entitats, tant vinculades amb el nen com les, en aquest cas, penitenciàries, vetllar pel benestar del nen. I el cinquè punt, m'agradaria, i no més important, és posar de manifest la sensibilitat de tots els professionals que treballen amb les mares i les mares del departament, des del professional de tractament, els serveis mèdics i com no, també els professionals de vigilància, perquè als professionals de vigilància sí, segurament els donen formació de com resoldre un conflicte de persones privades de llibertat, però en qualsevol cas no els donen formació de com ho han de fer quan són dues dones amb els nens pel mig. Per tant, i la sensibilitat que han de demostrar en tot moment jo crec que és clau. En aquests processos també la mediació, quan hi ha algun conflicte de convivència, també són aspectes importants. Bé, dit això, com aquests previs, què és el que rescataria jo del Departament de Mare? Crec que quan parlem del Departament de Mares és clau dos aspectes. Per mi, és clau dos aspectes, que seria la convivència i l'autogestió. O sigui, dos aspectes claus que estan enmarcats, no estem inventant res, estan enmarcats dins del model de participació i convivència. Però la convivència ja és complicada de per si, quan és una convivència forçada.
Quan és en espais no molt grans, limitats, encara es complica més. I si amb això afegim a menors o a nens, us podeu imaginar el complicat que pot resultar tot. Per tant, una responsabilitat de les mares que viuen amb el departament envers el seu espai, una bona coordinació, un estar disponibles, un parlar molt amb elles, una coordinació, jo crec que són aspectes claus perquè funcioni bé el departament. I com us deia abans, davant de conflictes de convivència que els hi ha i els continuaran havent, doncs establir processos de mediació com ja hem fet alguna vegada. Jo crec que hi ha un moment clau de la mare o la mare o la dona presa, que és aquell moment que ha de decidir si és que es produeix el cas, ha de decidir si entra el nen menor de 3 anys dins del departament amb ella i o quan ha de decidir també el treure el nen o perquè ja és més de 3 anys, per tant no pot decidir, però sí s'ha de decidir treure'l abans. És un moment d'una decisió important que ha de prendre la mare, en el que jo crec que és importantíssim aquestes inseguretats normals de prendre una decisió tan important com el benestar del nen, en definitiva, per la criança del nen i acompanyar-lo en aquesta criança. Doncs en aquest moment d'esta decisió és importantíssim l'acompanyament familiar, si hi ha, moltes vegades per desgràcia no existeix, i també aquest acompanyament que li dona la institució des dels professionals més propers, educadors, psicòlegs, o a vegades, moltes vegades, el funcionari o la funcionària que està a la porta, que té molt més vincle amb ell, no? Doncs bueno, tot aquest acompanyament en aquest moment jo crec que és un moment clau. Després, també destacar el sentiment de culpabilitat que tenen les mares quan entren a presó per deixar la resta de família abandonats fora, no? Una mare també em comentava ja fa temps que tenia un nen al departament de mares, vivia amb el nen, amb les comunicacions familiars, tenien altres nens, tenia dos nens més petits, i els nens, sobretot, li recriminaven que no estigués per ells i que estigui amb el seu germà petit, no, convivint. O sigui, aquesta recriminació li comporta a la mare sempre aquest sentiment de culpabilitat. Estic amb un nen al departament, està molt bé, puc estar amb ell, però els altres estic fora, no? Bueno. Destacar també al llarg de tots els anys que porta el departament de mares funcionant, bueno, ja sabeu que és l'únic departament de mares que hi ha a tota Catalunya, han passat històricament moltes entitats i associacions que han col·laborat amb el departament, des d'entitats com la Creu Roja o entitats com teníem unes parvulistes jubilades que eren una canya que venien setmanalment i engegaven molts processos de compartir experiències amb les mares. Ara voldria destacar, per exemple, 3 entitats que tenim. Tenim la Tata Inti, que s'encarrega de l'acompanyament dels menors fins a l'escola Bressol i també després fa una tasca educativa amb les mares i els nens. I alguns projectes més dins de l'àmbit de les arts escèniques, com el projecte Merarqui, dins del projecte Nius, o el que va que surt alguna foto per aquí, i també el Festival del Petit, que ja em sembla que enguany serà el tercer any que ens consideren com a sede del festival. Per tant, també són projectes molt macos del departament. I el departament de mares actualment jo crec que no es podria entendre si no fos amb la gran coordinació, i això m'heu de permetre dir-ho, que tenim amb l'escola Bressol COVID. La coordinació és excel·lent, l'escola és magnífica, l'escola municipal, la tenim al costat. Bueno, la setmana passada o l'anterior estaven les mestres de l'escola Bressol fent la primera entrevista amb els pares. Estaven dins del departament parlant amb les nostres mares, que hi ha 3 nens que estan sortint. La col·laboració és increïble i, per tant, jo crec que actualment no podríem pensar el departament sense aquesta col·laboració. I per acabar, doncs, bueno, acabar, com us deia abans, amb algunes reflexions que ens puguin fer pensar. I si em permeteu, m'agradaria anunciar-les a modo d'interrogant, començant amb l'enunciat si és possible, no? Per exemple, és possible dissenyar espais sensibles, creats, ja hem parlat de l'arquitectura, no? Potser pel nostre departament o el nostre centre de dones és el gran hàndicap, no? L'espai ens condiciona molt, no? Intentem fer-lo molt digne i crec que ho és, però malgrat tot no està creat.
pensant en bueno, està creat ni, no va ser creat ni pensant en un centre penitenciari, no? Doncs molt menys per un departament de mares, no? Per tant, la pregunta seria, és possible crear espais no només pensats per mares privades de llibertat, sinó sensibles per a aquelles mares que han de convivir amb els seus nens? És possible també desvincular les unitats de mares de centres penitenciaris, no? Que siguin amb una autonomia externa, que no siguin exclusivament vinculades a una presó? És possible vincular a les mares a un entorn familiar i territorial proper? També ho hem comentat al llarg del matí, tenim només un departament de mares, una mare que tingui tot l'arrelament a Girona, doncs necessàriament ha de venir, si vol conviure amb el seu fill menor de 3 anys, ha de venir a Barcelona, al departament de mares. És possible no només mantenir el vincle familiar, sinó potenciar-lo i potenciar també tota la responsabilitat parental. És possible implicar encara més a tots els agents socials amb una coordinació fluida i estable. Estem parlant de que hi ha menors. Per tant, estem parlant de tots aquells agents socials, tots els departaments, entitats, que estan implicats i que tenen la responsabilitat, com us deia abans, de vetllar pel menor i també de vetllar per la mare. I, per últim, si és possible generar noves alternatives a aquesta convivència de la mare amb el seu nen, alternatives que moltes vegades també ja existeixen. Per tant, potenciar les que ja tenim o reformular les que tenim. Per exemple, per què no potenciar molt més 86-4 en totes les seves modalitats, pulseres telemàtiques, etcètera, etcètera? Per què no, per exemple, sensibilitzar els criteris o revisar els criteris de classificació inicial en medi obert, tenint en compte que hi ha mares que poden convivir amb els seus fills o que tenen fills menors d'edat. Per què no unitats específiques externes? Per què no unitats de famílies, com deia la Carme, etcètera, etcètera? O sigui, repensar, sobretot, en definitiva, en clau de gènere i en clau, en aquest cas, de mares amb nens. I fins aquí. Moltes gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies, Xavi. Tenim una pregunta feta en línia, que és l'Helena Cabo del projecte NIUS. És una associació que des del 2019 treballa en temes de parentalitat des de l'art, la mediació i la pedagogia, que tu has esmentat, Xavi. Parlant amb els pares interns, no les mares, els pares interns, una de les primeres coses que comparteixen és la vivència que la família és la que realment compleix condemna. Com ja sabem, d'aquesta forma majoritària, el món familiar és sostingut per les dones. Per tant, a nivell social i escoltant aquesta experiència dels pares interns, tenim milers de dones complint condemna fora dels centres penitenciaris. Per nosaltres, la solució és atendre millor el món familiar. Si us plau, ens podeu donar la vostra visió sobre aquest aspecte? Bueno, jo totalment d'acord, clar. Sí, sí, és que no hi ha més, sí, sí. La gent hi parlarà, jo crec, també de les presons així més mixtes. Tenim una unitat familiar, una única, crec, ara en Juez, no? Que funciona bé, sí, clar, seria una altra idea. Però jo crec que sempre la idea de ser fora de la presó, no? Vull dir, que es tracta d'alternatives a la família, sí, controlades, si voleu, però no, vull dir, oblidant una mica el medi, si pot ser, penitenciari. Jo el que entenc, que no sé, igual vaig equivocada, però entenc que fan una reflexió entorn a totes les dones que estan tenint cura dels fills a fora i que d'alguna manera també compleixen condemna i que potser hauríem de reorientar els nostres esforços o la intervenció que fem amb les mares a donar suport a nivell social i de xarxa comunitària. O sigui, reorientar, sí, sí, a ajudar aquest entorn que està fora, sense, sí, sí, càrrec de la situació. Sí, totalment d'acord. I aquí jo, a Espanya, no sé si hi ha estudis, però a Europa sí, de, clar, quan és la mare la que està quan és el pare el que està empresonat, la dona sempre, vull dir, la que està complint condemna, no?, a casa,
sempre porta els nens. Ara, quan en el 90% dels casos, ara, quan és a l'inrevés, ja no estan... Vull dir, quan és ell el que es queda amb els nens a casa i és ella la que està complint, ja no és tan evident aquest... Vull dir que sí, totalment d'acord. Teniu a l'auditori alguna pregunta? Gràcies. Bon dia, em dic Elena Calviño i vull agafar una mica l'expressió del Xavi de és possible? Què faria falta? Perquè moltes dones, no és per mi personalment perquè no sóc mare, però què faria falta perquè una mare pogués tenir un telèfon mòbil amb una línia per la senyoreta Navarro o per la senyoreta Anna, que ha parlat abans de les noves tecnologies, dels sistemes aquests tan informatitzats i tot, de poder tenir un número únic i exclusiu d'una mare dintre de la presó per poder dir bona nit als seus fills, no? Dintre de bueno, un bon comportament de la persona, de la mare, un bon fer d'aquesta presonera, entre cometes, perquè una mica és el que deia la senyoreta Navarro, no? Que pateixen, també són empresonats els nens, no? Els fills d'aquestes mares que no poden gaudir de la mare a casa, no? I la meva pregunta, resumint, és això. És possible, d'alguna manera, buscar un telèfon mòbil per cada mare que necessita donar la bona nit als seus fills? Gràcies. Crec que em toca, sí. Jo crec que tot és possible i clar que és possible. Jo crec que quan parlem de centres sensibles a nivell arquitectònic, doncs també han de ser centres sensibles a nivell organitzatiu. I aquesta és una part. Sempre abans comentàvem, quan estàvem al vestíbul, a la pausa, que els de la taula ens hem quedat aquí al vestíbul, comentàvem que sempre, o jo els deia, la normativa, la legislació, sempre va al darrere del que és la realitat i del que és la societat. I a més, va molt endarrere perquè cada vegada més la societat és més dinàmica, més fluida, hi ha més canvis. Per tant, encara la normativa que regula tot aquest tema està, si em permeteu, a anys luz encara del que és la realitat. Vam avançar molt amb el tema Covid, també ho hem comentat, perquè lo de les videotrucades, això, si parléssim fa 3 anys, diríem, madre mia, això de què parlem? Per tant, hem avançat molt i jo crec que estem avançant molt, però sempre, sempre anem, insisteixo, darrere de la realitat. Per tant, jo crec que arribarà. Jo crec, t'ho dic sincerament, jo crec que arribarà. Potser, inclús abans, no? Perquè no podem posar tanques a un espai que realment és el dia nostre. Per tant, primer, jo soc optimista en aquest sentit, jo crec que ho tindrem, i segon, i és important, jo crec que les jornades com avui, visibilitzar tota aquesta situació des de l'àmbit teòric, si em permeteu, com la universitat, des de l'àmbit pràctic, que serien dels centres, i des de l'àmbit pràctic amb vosaltres, jo crec que és clau per una mica avançar i que no hi hagi tanta diferència o que no costi tant regularitzar això. Sí, dic, no puc evitar també intentar contestar una miqueta en el sentit de que la secretaria ha avançat molt en un projecte que es diu Viuen Digital, que atensarà aquestes tecnologies de la informació, atensarà els usuaris, els centres penitenciaris, amb un dispositiu que es podrà interactuar directament i que permetrà doncs, fer videotrucades, fer aquest tipus de qüestions que estaves demanant. Llavors, és veritat que això igual, bueno, hi ha unes previsions, però això encara està en fase doncs, d'experimentació i de disseny. Aquest projecte haurà de contenir aquestes peculiaritats de comunicació amb els nens i potser ha de ser d'una manera diferent o diferenciada que per la resta dels nostres usuaris. Penso que, no obstant, fins que això no arribi a ser una realitat, hem de poder trobar alguna manera alternativa i nosaltres doncs, ens comprometem pel que fa a la secretaria a intentar treballar-ho i mentre això no arribi, donar alguna resposta alternativa a aquesta necessitat.
I gràcies. Que la seva societat amb els fills és que li dius al teu fill que no li pots donar un plató de bona nit. Sí, sí. Llavors, com ho treballes? Les relacions emocionals, les relacions de salut mental amb la dona empresonada és esquella, no? T'escanya, no? Llavors, què li dius als fills? Com vols explicar-me una vida normal quan la mare està per sol? Llavors, això és, crec que avui dia amb les tecnologies que hi ha, que no puguis tenir aquest telèfon per dir bona nit, una cosa és que estiguis castigada perquè has fet una malifeta, etcètera, no? Però la majoria de fills que tenen aquesta situació i de mares és més normal poder dir bona nit. Sí, oi? Sí, sí, humanament és... L'educació emocional, de la salut mental de les dones, de les mares... Sí, sí, no cal argumentar-ho, humanament és perfectament comprensible. Telèfon mòbil parlar amb el meu fill. Ahir em deia una companya, com puc dir-li bona nit al meu fill cada dia? No puc. I doble que estic, no? D'estar empresonada i, a més a més, d'estar... Ah, para que me oigan. Vale, perdó, eh? Doncs això, el que deia, no? Què fa falta? Fa falta una llei? Què fa falta? Que signem totes? Què fa falta? Necessito una cosa ràpida per dir alguna cosa, no? Ja sé que no és ràpid i que és molta burocràcia, moltes lleis i moltes coses, no? Però el que necessiten les dones de dintre, les mares de dintre, és tenir una resposta, no? O sigui, si te troben amb un mòbil, et castiguen, a més, no? Però vull dir que és una cosa que necessiten, que és una necessitat vital, emocional, és una psicològica, perquè si no, el patiment que té la mare a dintre és pels fills de fora, no per el que has fet de mal i feta. No? Llavors, doncs això, temps, no? Temps. Vale. Què necessites? Bé, doncs em sembla que hem de parar aquí i reprendre amb la tercera taula rodona. Gràcies a tots els que heu participat.